Explorem. Dissenyem. Ideem. Creiem. Somiem. Innovem. Però per damunt de totes les coses, fem. Consumeix artesania. Generalitat de Catalunya. 7 milions i mig de futurs. Bon dimecres. Benvinguts i benvingudes a la Setmana d'Artesania de Catalunya. Si us pregunto què vol dir sostenible, em sabríeu respondre? Mireu, es defineix com a sostenible la capacitat de satisfer les necessitats presents sense comprometre la capacitat de les generacions futures. La sostenibilitat té com a objectiu el progrés econòmic i social respectant els ecosistemes naturals i la qualitat del medi ambient. L'artesania és 100% sostenible i es pot aplicar a sectors tan diversos com l'arquitectura contemporània o el consum responsable. Si us quedeu, us expliquem com. Oi que sí? Avui, artesania i sostenibilitat, perquè l'artesania pot salvar el món. Bon dia. Benvinguts al tercer dia de la Setmana d'Artesania de Catalunya. Aquest bloc compta amb dos apartats, artesania i arquitectura, que és el que tindrem a continuació, i a la tarda podrem veure l'apartat d'artesania i consum responsable. Pel que fa a artesania i arquitectura, en els darrers temps hi ha hagut un creixement de la sensibilitat cap a una arquitectura més respectuosa amb el medi ambient, utilitzant materials no agressius per a un consum energètic sostenible i una qualitat de vida més confortable per a les persones. Per tractar aquest tema, avui comptem amb un arquitecte que s'ha especialitzat en la utilització dels oficis artesans, investigant noves alternatives sostenibles. Es tracta d'Oriol Roselló, arquitecte que té 25 anys d'experiència i més de 200 obres executades, que ha sigut cofundador del projecte Greta, que és el grup de recerca de la tradició arquitectònica, i que ha obtingut diversos premis, com el Premi FAT d'Arquitectura Efímera, el primer Premi Toni Cobos d'Arquitectura Tradicional i, recentment, el primer certificat LI Platí d'Espanya per un habitatge unifamiliar. Bon dia, Oriol. Bon dia. Ens podries explicar què és aquesta distinció, aquest certificat LI, què és el que certifica? Sí, el LEED Certificate és un reconeixement d'edificacions d'alt grau sostenible que ve per a l'American Council, un certificat nord-americà. I a diferència d'altres, aquí tracten tota la temàtica, no solament la coeficiència, sinó tracten el tema de mobilitat, el tema de salut de l'arquitectura, el tema de qualitat ambiental, de cicle d'aigua i d'etcètera, etcètera. És molt ampli. I el maco d'aquesta història és que es va aconseguir fer amb tècnics tradicionals. Hem sigut el primer edifici a Espanya-Portugal amb un Platinum LEED Certificate. Molt bé, perfecte. Doncs, Oriol, al teu torn, quan vulguis. T'escoltem encantats. Doncs encantat, gràcies per la invitació i esperem que sigui d'interès i que s'entengui el motiu de per què un arquitecte pot tindre joc amb el grup tan interessant dels artesans. Les tècniques tradicionals és el que ha estructurat el nostre despatx, modest despatx rural durant aquests anys. I d'això en derivarà unes conseqüències a posteriori, no? Però en principi és de lògica pensar que les tècniques tradicionals han servit per fer l'arquitectura des d'un inici fins fa molt poc. La interrupció de tècniques tradicionals a nivell històric és un petit parèntesis. I durant els anys 90 jo em vaig com refugiar a comarques, tot i ser de Barcelona, em vaig anar a l'Empordà a treballar a restaurar a Masies, que és on jo podia començar a captar que hi ha altres maneres de construir. Molt important ha sigut l'eina del viatge. El viatge en àmbits rurals, on encara, tot i l'occidentalització, encara queden vius uns coneixements indígenes, doncs m'ha permet veure cultures edificatòries molt interessants. Recomano encara el viatge com a eina per aprendre coses que difícilment és impossible que el currículum acadèmic reculli, no? El tema de Rajasthan amb les pedres sorrenques que s'han sabut modernitzar i tenen aquest tipus de detalls que són res a envejar amb l'arquitectura moderna.
o el tema dels cistellers del sud de la Índia, que fan aquestes barques impermeables amb un plisplàs i se'n van al riu a pescar amb una estructura, insisteixo, que és impermeable, fet de fulla de palma. I viatjant et dones compte d'una de les virtuts més importants de l'arquitectura tradicional és el que es diu la tecnodiversitat. De la mateixa manera que la biodiversitat fa que el planeta Terra pugui defendre's dels diferents embats, vull dir, es fa més resilient, jo estic convençut que la tecnodiversitat també fa que l'home sigui més capaç de resoldre el que necessita fer amb l'arquitectura, com l'habitabilitat d'una comunitat, doncs amb el que tingui allà al costat. Aquesta és una foto molt interessant de no fa gaire que em van convidar a la Universitat de Córdoba, Argentina, i vaig aprofitar per anar a veure el racó més indígena d'Argentina, que és la província de Jujuy. I aquí es veu la tècnica del cactus local. Un dels exemples que més em va captivar mai, i el recordaré molt de carinyo, és quan estava fent cooperació Costa Marfil, que vam anar al poble de Danané, la frontera amb l'Ibèria, i vam veure aquests ponts penjants, fantàstics exemples d'enginyeria civil reversible. Aquests ponts es fan cada any. Són tres lianes i un entramat, penjades d'un arbre i una escalinata que baixa. Aquests ponts els han de fer i desfer després de l'època de pluges, perquè hi ha inseguretat. I el que ho fa és una secta que en aquests jocs, aquestes cultures, encara hi ha el secretisme. És una secta que, envoltat d'un cert, això insisteix, un secretisme, d'una màgia, a la nit de lluna plena, va i refant aquestes estructures tan maques de liana i entramat de sota selva. Iran és un país molt reconeixable, els que han estat a Iran ho sabran, és dels països, i que no està gaire lluny, països on la riquesa de l'artesania és impressionant a tots nivells, i encara queden edificis com aquest fantàstic colombà de la zona d'Isfahan, entre Yats i Isfahan, que són estructures per atraure els ocells, els coloms, i poder utilitzar el que més els hi falta per transformar alguns territoris semiàrids en cultivables, que és els fems de les aus. I fan aquests edificis fets amb paret de tàpia, que són fantàstics. Una vegada un ja ha après el que jo dic, el que després he après que en diuen l'òptica antropològica, és a dir, una vegada ja saps el que has de mirar, ja pots voltar a països més propers i veure coses que fins ara et semblaven una mica evidents o poc visibles. Llavors, òbviament, després d'anar descobrint tota aquesta riquesa, doncs vam, jo sé, viatjant a Suècia, doncs vaig descobrir tota la tècnica de les construccions en fusta, tota la meravella visió que tenen de com la fusta, no com nosaltres, que tenim una mala tradició i ens pensem que la fusta l'hem d'envernissar ben forta perquè no envelleixi, sinó ja com saben que la fusta l'has de fer un bon detall constructiu, no l'has de protegir i has de deixar que retorni la natura. Aquest tipus de relació amb la matèria propera doncs encara està viva a llocs tan insospitables com a Suècia. Després de tot aquest període previ, vaig tindre la sort de promoure un projecte de cooperació dins d'Arquitectes Sense Fronteres. Arquitectes Sense Fronteres en aquell moment portava poc temps d'existència i la veritat, dic la sort perquè com passa molt sovint amb cooperació, però almenys en l'àmbit d'arquitectura, aprens més que no pas que ensenyes. En aquest cas era un mercat Bangoló. Bangoló és un poble a la part central de Costa Marfil. És més selvàtica que no pas al sud, que és catòlica, i més selvàtica que no pas al nord, que és musulmana. És una franja així més animista, que diguem. Allà vam convidar, com no podia ser d'una altra manera, vam convidar els bruixot del poble i a fer la cerimònia d'inauguració. I vam començar a veure que canviant alguns dels detalls constructius i recuperant una certa manera de fer tradicional, apareixien d'una manera impressionant, apareixien el que en diríem uns beneficis indirectes, que era durant la franja de l'obra. Estàvem acostumats a seguir un manual. Això és una mica la dimensió. El mercat era gran, era enorme, era una hectàrea de gran. Era una quantitat immensa de metres quadrats de teules per fer petites parades de mercat i una gran a la carretera.
Com deia, el manual de l'arquitecte cooperant era com rendibilitzar sorra i ciment per fer blocs, com aixecar parets de bloc i després com fer les cobertes amb planxa metàl·lica. Tot això, òbviament, ciment i planxa metàl·lica venia de la metròpolis francesa. Nosaltres vam proposar intentar maximitzar, amb un viatge previ, veure una tècnica local de fusta empotrada directament i de fer servir una tècnica semi-artesanal i semi-contemporània, que són petites teules fetes in situ de ciment amb fibra de coco. Clar, sense modificar el pressupost, simplement el repartiment entre el que seria mà d'obra i material va ser impressionant veure com gran part del capital durant la fase d'obres quedava a la comunitat local. Aquí ja es començava a percebre allò que en diuen que els beneficis de les tècniques tradicionals es perceben tant a escala territorial com social. Amb tot això après d'una manera molt emotiva però poc científica, em vaig animar a fer un curs d'una tesi doctoral, un curs que el vaig fer molt de gust, vaig aprendre molt, i una tesi que encara estarà acabada i crec que no s'acabarà mai, però que m'ha servit moltíssim per assentar uns coneixements i destilar un cert marc teòric. Amb l'Albert Cuchí vaig aprendre a posar en crisi d'una manera científica el que en diuen el miraculós segle XX. És a dir, el segle XX ha portat una aparent revolució tecnològica, però darrere uns efectes secundaris que encara ara comencen a ser ja inevitablement posats a la vista, i veure com no estaria gens malament poder reproposar solucions de tècniques tradicionals per solventar el problema sostenibilista on ens hem posat. Els arquitectes, com a tal i com a responsabilitat civil que tenim, nosaltres ja som una part de la societat complexa urbana que tenim allò que en diuen la responsabilitat d'un tècnic envers possibles problemes i defensar, l'administració pot defensar la societat, ja sigui l'usuari primer o el promotor. Estem obligats a conviure entre les tècniques científiques i jo, personalment, molt interessat en reavivar tècniques tradicionals, amb la qual cosa no en podem malmetre cap de les dues. Les dues tenen la seva funcionalitat. El que passa és que hi ha molt coneixement de molta saviesa tradicional que injustament encara no està florant i a vegades, sota l'excusa de coneixement científic, no es permeten que aquestes aflorin o no es posin en pràctica. En principi, m'agrada comparar-les, però no m'agrada posar-ne una per sobre l'altra. El coneixement científic és fill de la revolució científica i de la revolució industrial. I com a tal, ens ha anat molt bé per aconseguir allò que creiem que val la pena, ja veurem si val la pena o no, però que fins ara hem cregut que val la pena. Què passa? Que és un altre coneixement molt important que l'haurem de portar com a motxilla per proposar noves solucions. Una de les variables que més aviat ens vam imposar en el despatx va ser el de limitar-nos a l'ús de materials preindustrials, que ara expliquem el que és. I sobretot ho fèiem sense una visió romàntica. Com diu el seu llibre, recent llibre del Bertran, que és Viure sense petroli, diu que hem de recuperar un coneixement de fer servir matèria preindustrial, ja sigui orgànica o ja sigui inorgànica, però matèria prima sense elaborar, l'hem de tornar a aprendre sense cap visió bucòlica ni nostàlgica. Són coneixements molt útils per aplicar-los a l'actualitat. Aquí és la col·lecció de la família de materials que entenem com a preindustrials. Per una part, tot el que serien els àrids, les sorres i les pedres. L'altre és els conglomerats tradicionals, que és el guix i la calç. La ceràmica, hi ha el paquet de la ceràmica i de la terra, amb la qual es barregen dues tradicions constructives ben diferenciades. I dins de la fusta hi ha la fusta i la fibra vegetal. Si comencem per la pedra, òbviament un arquitecte que restaura cases per la zona de comarques de Girona, des de la Garrotxa, l'Empordà, el Pla de l'Estany i el Gironès, ens trobem que hi ha el que diem una pedrofília. La gent ve aquí i està enamorada de la pedra. A nosaltres el que ens agrada la pedra és que no abandoni la seva capacitat portant. És a dir, si la pedra la fem treballar, ja sigui com aquest cas a voladiu amb l'escala, amb gravetat, però fer-la treballar, no? Intentar evitar la pedra amb aplacat.
De fet, som bastant crítics de la pedra en façana. Vam treballar amb pedra seca per fer murets de jardí, per fer algun muret de contenció, però no va ser fins la gran sort que van tindre de conèixer el Germán Roca, que ens van encarregar la seva cúpula, la cúpula de l'Espai Àgora, al Mas Marroc, que vam posar a prova com mai. De fet, pocs edificis europeus d'ocupació pública estan aixecats amb aquesta tècnica. Això són pilans de pedra seca sense fonament. El fonament continua sent graves. I tot això, òbviament, repeteixo, va ser gràcies a la valentia també dels promotors, el Germán Roca, i al permetre que aquesta cúpula sigui un homenatge als artesans i a les tècniques tradicionals. És una cúpula que l'obra es va tindre que fer en 4 mesos, molt estrictes, vull dir que és fantàstic, felicitacions a tots els que vam estar implicats. Però aquest edifici va ser possible perquè alguns mesos abans vaig tindre la sort d'anar al Parc Natural de la Cévennes, a França, on hi ha un centre de formació de pedra seca exemplar que és molt recomanable de viatjar. I allà vaig veure com ja ells, amb la pedra seca, estaven fent coses molt interessants. A part de murs de càrrega, a part de pilans, estaven fent inclús algun pont d'una carretera pública que després comprovaven a toro passat, perquè no hi ha normativa, comprovaven el comportament. La història de Mas Marroc és llarguíssima, no m'extendré, però simplement aquí resalto la curiositat d'aquest capitell. Les forces que estaven exposades a aquests pilans, era la més fàcil era la d'axil, és a dir, aguantar la cúpula, això era facilíssim. L'altra és evitar que la cúpula se'n vagi volant, la de succió, que llavors està amb una àncora i amb una llosa aquí agafada a aquesta pilar. Però el més important és el de vibració horitzontal. La vibració horitzontal fa que la possible pedra seca, amb molta vibració horitzontal, anar movent, es podia desgastar. Per això vam fer aquest capitell que té com una pala d'empenta. Una altra lliçó presa de Mas Marroc. A Mas Marroc, jo acostumo a treballar bastant sol, bastant solitari, però a Mas Marroc, òbviament, hi havia un coordinador i hi havia el representant de la propietat, que em va trucar espantat, perquè vigila que els murs de pedra no estan sortint iguals i tot això. Bé, vaig tindre que tornar i explicar-li que una de les virtuts d'un edifici amb tècniques artesanals era que deixéssim parlar cada un la seva llengua. Aquí li dic la paraula talking stones, és a dir, les pedres parlant. Hi havia treballadors de França, de Catalunya, d'Anglaterra i de Mallorca, i, òbviament, cada treballador tenia el seu aprenentatge diferent i les seves eines i la seva manera d'entendre l'encaix d'una pedra amb l'altra. Amb la qual cosa, avui en dia, si algú va allà, hi ha una espècie de vibració. Perquè això no fos un disconfort visual, el que sí que vam fer és repartir diferents operaris segons diferents pilars perquè al final el diferent llenguatge fos bastant harmoniós. Què és el que passa? El que passa actualment és que jo diria que es passa d'una estètica a una ètica. Aquesta paraula tan grossa, el que vull dir amb això és que, per exemple, això és un edifici del Montseny. Si és del Montseny, el Douglas, la fusta de la pèrgola, és del Montseny. Això és un client que no voldria res de ferro perquè té problemes greus d'insensibilitat als camps magnètics, amb la qual cosa ell era el primer que ja va demanar que fos amb materials naturals. Els pilans de pedra són pedra seca i aquest color tan vermellós i tan potent no és una elecció estètica de l'arquitecte, sinó és una conscienciació de l'arquitecte per maximitzar el material local. És a dir, un tema més de sistema productiu que d'elecció estètica. Llavors, aquí tenim els dos tipus de pedra que trobem més a prop. Un poble que es diu Ribes i Garell, a prop de l'Ametlla del Vallès, i allà, òbviament, les pedres han de ser el més properes possibles, allà hi havia aquest tipus d'existències de pedra. Amb la qual cosa, quan jo ensenyo aquesta foto, estic dient això, estic dient que l'envelliment de la fusta, la ceràmica i la pedra retornaran a la natura, però la seva elecció estava fet més pensant en el sistema productiu que hi ha al darrere que no en el resultat formal.
L'altre capítol important són els revestiments, tot el conglomerat, de tant sigui revestiments com morters, com formigons tradicionals, que són de calç. Nosaltres, des dels anys 90, que, quan teníem el despatx a Torre Montgrí, que anàvem molt en sèrio en transformar els mals hàbits del ciment, volíem que els paletes, per molts motius que no tinc temps d'explicar, abandonessin el ciment i recuperessin la calç. Amb calç, òbviament, fem obra nova, i amb calç, amb morters de calç purs, es poden fer combinació de colors. Potser no es poden fer tants colors com seria un ciment sintètic, però és que tampoc crec que calgui tants colors, no? Pots fer des d'uns tons marronosos beijos fins als vermellós magre, fins a marró ben fosc. I amb això tens una paleta més que suficient per poder expressar qualsevol neguit interpretatiu que tinguis com a arquitecte. Un dels temes més interessants del revestiment de calç és el si revesteix o no una volta catalana. Quan nosaltres, el nostre despatx és bastant reconegut per l'ús que ha fet de volta catalana, costa una mica al principi fer entendre al client que aquesta meravella d'obra, com veieu, una meravella d'obra que es veu la ceràmica, vagi revestida per incrementar el confort tèrmic i visual. I això és una cosa que s'entén després. Sempre, diem, sempre quedarà la foto, però evidentment la foto de dalt, a mà esquerra, que es veu una zona de jardí, una sala de jardí feta a Fonteta, a l'Empordà fa ben bé 15 anys. A dalt està feta la volta catalana amb ceràmica industrial i a baix està revestida. Ja t'estalvies la ceràmica manual, ja fas que la volta sigui molt més barata perquè pugui ser competitiu. I a mà dreta és una d'aquestes fotos de la casa que hem guanyat el LEED Certificate, on es veu un lluernari dirigit a nord, on il·lumina tota una escala central d'una manera molt elegant, que també es veu el bé que reflecteix la llum, la calç. Més tècniques que fem servir la calç és, per exemple, directament sense pintura, sinó amb jabelga, que és una tècnica, la jabelga, que després m'he enterat que a Catalunya també hi era, una tècnica de calç i marmolina que pots pintar sobre pedra o sobre fang. Aquí veieu el sòcol. Aquest sòcol de 60 centímetres és el fang de la terra mateixa, de la muntanya. I aquí hi ha una antiga volta grassa feta amb pedra i morter de calç pobre, calç hidràulica. Amb la qual cosa no hi havia res millor que pintar-ho de blanc per transformar la cova fosca en un espai ben lluminós. Ceràmica. El capítol de ceràmica, comencem amb la fang. No tenim, comparat amb Lleida, pensava que no teníem gaire tradició de la tàpia, però amb el temps, i gràcies al grup de Projecte Greta, ens estem quedant parats de veure quants exemples de tàpia hem trobat a Monells, a Riudarenes, a Figueres, en moltes poblacions que no ens esperàvem, estem trobant una tàpia fantàstica a comarques de Girona. Aquesta foto no és tàpia, sinó és una tècnica gens autòctona, és la tècnica del cop. La tècnica del cop ve de la comarca del país de Gales i de la Normandia i la Bretanya. És una influència que va influenciar molt el moment contracultural hippie dels Estats Units. I què passa? Que el client, el meu bon amic client, l'Oriol, que és al mateix temps de client autoconstructor, em va demanar, òbviament, si es plau, que fes servir la tècnica de cop perquè és més fàcil d'executar. Doncs aquesta va ser el primer edifici de cop fet a Catalunya i que va guanyar el Premi Ecoviure de Manresa. Amb fang fem, amb les masies, que són parets molt gruixudes però de pedra, amb la qual no hi ha gaire, fem revestiments molt gruixuts de fang barrejats amb pallofes d'arròs, de canyam, etc. Però també fem murs de BTC, terra comprimida, que és aquest mur que veieu aquí a l'Hotel Cambuc. Normalment els pinto, però aquí el client li va agradar molt i els va deixar vistos. Ara hi anem a la ceràmica. La ceràmica seria una pedra artificial d'època preindustrial. I amb això hem fet aquesta gelosia, amb aquest edifici és el que vam guanyar el Premi Toni Cobos, que era una façana de ponent, molt complicada de tractar per al tema de confort climàtic, amb una gelosia com podria ser paquistaní, però amb un llenguatge intentem que sigui més autòcton i, sobretot, que la ceràmica era de la bòbila del costat del poble de Corçà. Quan un senyor a l'obra fa una volta catalana, l'autoria no li roben. Hi ha una sensació molt maca de sentir-se capaç. És el que dic jo, l'homo faber
versus el tecnòcrata. L'home Faber està orgullós de fer i no li pot robar això, al revés, li has de facilitar. I aquestes són les coses més agradables de la Volta Catalana. En Volta Catalana tampoc hi ha gaires límits. En Volta Catalana hem arribat a fer aquesta impressionant sala d'estar amb un matrimoni de Txèquia i que té 9 metres de llum. I aquí no hi ha ni gota de formigó. I aquesta volta, tot i que la volta és un coneixement indígena de l'Empordà, aquesta volta estava fet per operaris de Txèquia que mai n'havien fet cap. És a dir, en resumides comptes, que el coneixement que hi ha darrere la Volta Catalana és raonablement fàcil transmissible. I es poden fer això, eh? Mai n'havien fet cap i fan aquesta, aquest repte arquitectònic. L'última volta que us vull ensenyar és la del vestíbul de Can Buc. Aquesta volta amb aparença tan espectacular, aquí ja n'hi ha hagut, tres temes que hem volgut desenvolupar. Un és el de demostrar que l'envolta catalana és competitiva a nivell de preu, el que en diríem que pot competir amb un low cost. Això us ho dic perquè aquesta volta catalana està cobrint un vestíbul molt complicat que té un perímetre de forma així de triangle troncat i que, a més, en el seu punt més perillós hi vaig posar l'escala amb un ull d'escala molt generós. Això, si s'arriba a fer un formigó, hauria sigut més que car, caríssim. I què vam fer? Ho vam fer en volta. Però, evidentment, per fer un volta no ho fas de qualsevol manera. Aquí haig d'anar a l'artesà. I vaig tindre que anar a convèncer el Messi de les voltes catalanes, en Jordi Domènech, el meu amic Jordi, a dir, escolta, això si ho faig amb tu m'atreveixo, si no, no. Això és important, que l'arquitecte comparteixi també l'autoria i la responsabilitat. Aquesta volta està feta amb maonet molt petit que ve de València, és industrial, amb la qual cosa, insisteixo, ja és un maonet econòmic. Aquest maonet petit permet adaptar-se a les corbes. Totes les corbes són regulars, encara que sembli una forma feta així a la tum-tum. Tot està traçat per corbes regulars. I al mateix temps, l'altre repte que volíem és que, tot i que fos tradicional, no quedés massa bucòlic o massa rústic. Jo crec que això t'està demostrant d'una manera contundent que això és una intervenció nova, però en canvi amb tècniques preindustrials. Aquest és una mica l'obligació que estem els arquitectes que fem això de desmitificar la modernitat. Què vol dir ser modern? I l'últim repte és el de confort. L'arquitecte està per fer llocs confortables. I el tema de confort lumínic d'aquí, amb la volta pintada amb calç, amb jabelga, queda demostrada. L'últim és el de fusta. Com no pot ser d'una altra manera, un arquitecte que rehabilita masies en seguida es posa amb solfa amb tot el que és la fusta massissa. Però què passa? Abans que hi hagués el codi tècnic, estic parlant de fa anys, la fusta que fèiem servir una masia normalment era fusta recol·locada, vigues velles. Jo, si tinc una viga que ja és vella i que té una llum estructural de 5 metres, és que no cal calcular-la, perquè ja saps que estava treballant en aquesta longitud estructural i que havia funcionat. I si, a més, l'entrevigat el fas com antigament es feien, doncs estàs amb uns coeficients de seguretat molt grans. Quan vam començar a aplicar el codi tècnic i volíem mantindre la lògica de fusta massissa, perquè en fusta massissa és de la millor manera de garantir la fusta de quilòmetre zero, en aquesta masia de Pere Tallada, doncs vam començar a veure que sortien ja dimensions de jàsseres molt grans i vam tindre que tornar a reinventar un nou llenguatge. A la cúpula Mas Marroc hi ha l'altre capítol. Si hem parlat de la pedra seca, ara parlem de lo que seria la fusta massissa. Aquestes costelles són les costelles, insisteixo, són les úniques que es van fabricar per un artesà francès que fa fusta laminada amb dugles del massís central. Mentre que la resta de fusta, que són totes les corretxes i tot el mobiliari i totes les triangulacions, són fusta del Montseny. Què va passar aquí? Va passar que, si veieu la quantitat de corretxes que hi ha, corretxes són aquestes petites vigues, les vigues unides a les costelles, segons el càlcul estructural, ens obliguen a fer una unió metàl·lica. Si jo hagués fet això, a part d'encarir el pressupost amb 55.000 euros, hagués renunciat a la lògica preindustrial. Llavors, en aquest cas, vam tindre que canviar
el científic de Bata Blanca per anar a buscar un científic a França que entengués el comportament d'estructura més enllà que el model matemàtic que ens ho ensenyava l'ordenador. I això ens va permetre poder legalitzar aquesta coberta. I vam aconseguir fer-ho així. Solament hi ha, òbviament, que és normal, les dues primeres aros hi ha enclaixos metàl·lics, mentre la resta és d'unió senzilla. A mida que anem evolucionant en fusta massissa, anem enriquint els nostres llenguatges tradicionals amb altres tradicions. Per exemple, ja us ho he dit, que a vegades hem begut de les cultures àrabs, en aquest cas hem begut de la cultura japonesa. Això és una façana de Can Buc, que és des de la cuina poder veure el paisatge. Hem fet una quadrícula, tal com si fos una estructura de casa japonesa, i separar el que eren llocs de vidre fixa de llocs que veieu ja d'entramat vegetal amb canya i arrebossat de fang. I amb aquest llenguatge contextualitzat en casa nostra, doncs, difícilment la gent hi veurà una casa japonesa. Però sí que és veritat que en som d'autors. I això és el que jo dic, en parlen els antropòlegs com el que es diu la globalització positiva. És a dir, ja que tenim aquesta dichosa globalització, aprofitem-la per coses bones. Avui en dia tenim accés a tècniques dels japonesos que fan amb el calç i l'alga o dels precolombins que fan de la calç amb el blat de moro. Hi ha tècniques fantàstiques i això ho podríem aprofitar. Una cosa també interessant de la fusta és aquesta manera contemporània de fer arquitectura fusta que en diuen el KLH, que és la marca comercial, o les plaques TLT. Veieu aquesta llosa massissa de fusta que mesura 11 centímetres? Això és com si féssim una placa CLT però casolana. Vol dir que el fuster, que en aquest cas és el Max, va agafar la fusta del Montseny, la va assecar, la va serrar, la va unir amb el finger joint i va fer aquest element estructural, sense tindre que passar per una patent d'una gran empresa austríaca. Aquí es veu la simplicitat dels materials. Es veu el BTC pintat, el BTC cru, el fusta Douglas sense pintar dalt i el plafó de fang. I per acabar ja a Can Buc, veiem la fantàstica espai estrella per mi, que és el porxo. Aquest porxo és com si, això és com un trencament de la tipologia de la masia. Això és un porxo que està fet amb el famós llata per canal, que és l'estructura tradicional de porxo, però fet amb unes dimensions i amb unes jàsseres triangulades que el transformen en una elegància quasi catedralícia, com una mica un espai noble. I que en els punts més alts del porxo li posem un toc de llums natural. Això ens permet després poder fer arquitectura moderna, ens permet fer grans finestrals perquè hem controlat molt bé tant l'impacte visual de les grans obertures com l'impacte del confort tèrmic i visual dels grans vitralls. No podíem acabar la fusta sense parlar dels entramats vegetals, cistelleria. Aquesta és una batalla que me la tinc posada al cap des de fa 10 anys. Aquí tenim la Magda i en Josep, els cistellers dels quals he après tant, de Torroella Montgrí, que els vaig ensenyar aquest plafó que hi ha en una masia a prop de Banyoles, aquí molt a prop, a Porqueres, i vaig anar a veure aquest plafó i era impressionant perquè portava més de 12 anys a façana sur, que és pitjor la sur que la nord, que hi toca el sol i la humitat alternant-se, i encara estava aguantant-se. I clar, els hi vaig ensenyar perquè a mi feia temps que tenia ganes de recuperar façana d'entramat vegetal. Tot i que tot com podia pensar que les façanes d'entramat vegetal són pròpies de la cultura tropical, ja sigui el Caribe, el sud-est asiàtic o l'Àfrica. Des dels anys 90, l'únic que fèiem d'entramat vegetal era l'encanyissat entre vigues amb la seva guia aquesta que es diu d'Anguila, que és aquesta. Això és una casa que vam fer fa molt temps a l'Ametlla de Mar, on hi havia un marroquí a Verges que ens va aportar aquesta capacitat de poder fer l'entramat i va entrar en preu. I aquest marroquí, en Nordin, estem tan encantats que inclús va muntar la seva empresa. Llavors, fins aquí anava tot molt bé, però ens vam trobar amb casos complexes, com per exemple aquesta piscina, és una piscina privada que té un porxo, té un orangerí, i volíem un cel ras, en aquest cas, modulable. Veus? I aquest era el cel ras que fèiem de canya, en aquest cas és canya partida, canya del país partida.
Què passa? Que quan vam passar el pressupost, tot i que estava bastant ajustat perquè és molt modular, el propietari va aconseguir, un propietari que viatja a força, va aconseguir poder treure per sota preu una canya partida del Marroc. A mi no em sembla malament. A mi, si un artesà del Marroc li facilitem vies de col·locar el seu material, no em sembla gens il·lícit. Aquest és el resultat. I de les últimes obres que estem fent, aquestes a Llorà, una ampliació d'una masia on la pallissa hem fet una façana molt peculiar, del qual estic especialment content, que és aquesta peça de vímet trenat. Aquí hi ha tres elements de vímet. La façana, que és un vímet molt ordenat, el protector solar de la pèrgola, que és un vímet més a lo loco, perquè en el temps la glicínia el taparà, i si veieu aquest banc tan elegant, un banc, el respalder del banc està fet amb el vímet trenat com si fos un mobiliari d'aquests de vímet de disseny. Coses més curioses del vímet o del trenat. Aquesta és la casa que dèiem del LEED Certificate, on les branes, per evitar la caiguda des del pont de dalt o la brana de l'escala, eren simplement uns barrots de ferro negre. I el que vam fer és fer servir la cistelleria per complir el codi tècnic. ¿Vale? És a dir, aquí era, ja que tan difícil és l'entrar a les tècniques tradicionals i els artesans en el sistema complex actual, doncs hi farem al revés. Farem que sigui un cisteller que gràcies a la seva art fem complir el codi tècnic. Amb el qual el cisteller el que fa és un tramat que no té cap requeriment estructural, ja que és un interior, i l'únic que fa és evitar que el crani d'un nano passi per dintre, és a dir, que caigui la caiguda lliure. I ha quedat prou bé. A part que, insisteixo, més enllà que quedin bé o lleig, és a dir, queda molt ben integrat, molt ben contextualitzat culturalment, i estàs, a més, donant-li un toc de peça única. I aquesta ja és l'última façana que estem fent a Torroella pels propis cistellers. En Magda i en Josep van encarregar a casa seva i ells mateixos estan tirant endavant amb molta il·lusió aquesta façana, que l'han fet, en aquest cas, amb canya sencera. Ja hem acabat més o menys el que seria la conceptualització, insisteixo. Primer, viatjar per conèixer com altres cultures edificaven fins ara, perquè nosaltres ho hem oblidat. L'altre és un marc teòric de gent que ens ha pogut ensenyar que hi ha maneres de poder recuperar tècnics tradicionals i que és l'important de recuperar. És molt més important recuperar el software que el hardware, és a dir, és molt important recuperar el com es feia que els restos materials que hem rebut. Però al final, com a arquitecte, has d'arribar a un cert llenguatge, una cosa que a mi m'ha costat molt d'agafar i m'agrada sempre dir que fem una arquitectura que d'una bellesa temporal, és a dir, que en principi no està molt a la moda, però també per virtut, per aquesta pròpia característica, té la virtut de no passar de moda. Al principi anava amb molta por, perquè sabem el que fa l'arquitecte normalment a comarques i dèiem, home, intentem, per exemple, aquest edifici de Monells, intentem que quan acabem l'obra, tot i que òbviament s'ha de notar, intentem que siguem coherents amb una partitura. Juguem una certa partitura i inclús al revés. La nostra intervenció encara suavitzi més l'aspecte d'aquestes portes de graig. Llavors, aquesta era la manera que teníem de dialogar amb façanes. Aquí, ja més recentment, ens hem adonat que teníem a vegades ja un excés de por de l'impacte paisatgístic com una cosa visual, quan realment l'impacte de debò és del sistema productiu. Amb la qual cosa, si tu vols fer, com aquesta masia, que la vols fer LEED Certificate i que tingui llum i ventilació natural, has de fer obertures valentes. El que passa és que l'has de fer valentes seguint alguns criteris. I els criteris ja estan explicats ja de sobres, que és això, maximitzar el local, no fer servir materials industrials i maximitzar l'artesà per sobre del col·locador. La façana de Can Buc, curiosament, és una façana on hi ha grans finestrals. De fet, Can Buc, no ens enganyem, Can Buc és obra nova. Tota aquesta façana és totalment nova. I aquesta façana de Can Buc, en el Congrés Masia Territori, quan la vaig ensenyar, del qual jo soc membre de la comissió organitzadora, va crear un debat molt interessant amb tema estètic. És a dir, això no és una masia tipològica. La pregunta meva és com ha de ser una masia al segle XXI?
si hem de seguir la tipologia o hem de seguir les virtuts de les més originals. Potser és més important recuperar el tancament de cicles, potser és més important fer materials locals, però, en canvi, donar els requeriments de confort que mai de la vida havien tingut de necessitat les masies, i menys amb el 100% de la superfície construïda. Abans la masia, la part confortable, era un 30%, una tercera part com a molt. Els golfes i els plantes baixes no eren per confort. I clar, per això aquí apareix tot aquest tema de grans obertures, trossos de finestra protegides i aïllaments per l'interior. Ja per acabar, el tema del qual, en el fet, del qual jo volia agrair que em convidéssiu, és que jo em sento d'autor de la col·laboració amb artesans i que cada vegada que conec un artesà em modifica, però ipso facto, em modifica la manera que tinc de materialitzar els projectes. I l'origen ja ve des del principi, quan jo, ja conscient o inconscientment, me'n vaig anar a treballar a comarques, jo ja vaig entendre que per mi la feina era un estil de vida i m'hauria de passar bé, si no malament anem. Vull dir, ja que ja, no ens enriquirem pas, però per nosaltres que no ens robin la capacitat de ser feliços amb la feina. Estem més hores que amb ningú i ens realitzem o no com a persones parcialment, sols faltaria, amb la feina. Amb la qual cosa, aquest és un dels fets que a vegades fa, val la pena que un artesà amb una obra digui no i l'altra obra ajusti preus. Hi ha artesans que busquen obres on creuen que podran florir, com diuen els anglesos, flourishing, que podran desenvolupar-se. Llavors, ja ajustes més el preu perquè agraeixes el repte de participar amb altres artesans. Molt important, la celebració, no? Aquesta és la volta de Can Buc, on es veu el Jordi Domènech, i no ens ho perdeu, el Jordi Domènech, que va vindre de mestre, va ensenyar. És a dir, gràcies a aquesta volta, no solament s'ha pogut fer una meravella de construcció, sinó que s'ha afiançat encara més el know-how, el software, la saviesa, amb uns altres operaris. És a dir, molt millor això que anar-te'n a fer cursos, del qual jo vaig a vegades en participo, cursos de voltes catalanes a diferents escoles. I insisteixo, i celebrar-ho. I el propietari que entengui que al final d'una coberta s'ha de fer un matar un xai i fer una barbacoa per celebrar-ho, entén molt bé la importància que hi ha darrere. Aquí va ser fantàstic perquè els germans Roca, a la recta final de la cúpula, en van eliminar del projecte totes les teules de Douglas per pressupost, jo vaig entendre perfectament, i vam fer una solució d'anar per feina i que era una tela de canya partida i amb impermeabilitzant. Aquesta solució tan matussera, no van passar ni 3 anys que els mateixos promotors i propietaris, els germans Roca, van dir endavant amb les teules. Vull dir que pocs anys després vam completar i li vam donar lògica final a l'edifici. I ja per acabar, és que quan treballes amb materials tradicionals i amb tècniques d'aquest tipus, hi ha un ràtio de mà d'obra més gran que no pas de matèria. I si això a l'Àfrica era un punt positiu, aquí és un lastre. És a dir, aquí vivim a la societat complexa, assalariada i garantista. És a dir, que aquí és normal que la mà d'obra intentem reduir-la. Llavors, hi ha maneres d'adaptar-nos a aquesta realitat. Una de les més exitoses, i que ja ens ha passat quan fem arquitectura amb fang, és treballar amb els voluntaris. El voluntari és una figura que, mica en mica, va agafant consistència, ja està bastant estructurada, hi ha aplicacions i webs fantàstiques on voluntaris de tot el món se'n van a projectes de construcció i donen la seva mà d'obra gràcies a ells un aprenentatge i, òbviament, un menjar i dormir. Em recorda molt, a diferent manera, el que seria l'aprenent. Llavors, jo us vull agrair, insisteixo. Ara deixaré l'exposició aquí i he deixat pel final un vídeo molt curtet de 4 minuts, però jo vull agrair que m'heu convidat i, sobretot, a tots els artesans que des dels anys 90 fins ara m'han ensenyat i tot i més,
el gran coneixement, el bagul de coneixement que hi ha darrere les tècniques tradicionals que mai es pot ensenyar a la universitat. Espero que ara ja la gent es tregui les leganyes i molts d'aquests artesans tinguin la possibilitat de transmetre aquest coneixement dins dels programes acadèmics universitaris perquè els necessitem. Molt agraït i, David, et deixo amb el vídeo. Gràcies. L'èxit de Can Buc, sobretot, és transmetre-li a la gent que es pot viure d'una altra manera, que es pot tenir sensibilitat en unes altres línies. Tot el que està fet aquí s'ha fet dins del paràmetre de les tècniques tradicionals. Pocs materials, molt nobles i elaborats per grans mans artesanes. Aquí hem gaudit d'una família que tinc del plaer de gaudir de fa temps, que són els artesans, són els diferents indígenes especialitzats en cada feina, no? I això s'ha notat d'una obra. El tema de la terra com a material de construcció és brutal. Per això, perquè és versàtil, perquè és ecològic, en la seva part de fabricació, perquè no té energia incorporada, és que és res, tal qual, molt poc processada. Que con la madera, justamente, tenemos esta costumbre y esta necesidad para que toda la estructura la tenemos que prefabricar plano para después montarla en el espacio. No puedes ir haciendo, poner un pilar de pie y hacer el encaje ahí para encajar la otra viga. T'has d'anar adaptant a lo que estem vivint. Abans hi havia tot uns tempos per fabricar una cosa, és igualment com això, feies una finestra i tallaves la fusta i deixaves 15 dies esperant doncs, que allò fes el seu moviment, la seva cosa. Ah, però és que ara no hi ha aquest temps, perquè te s'encarrega un treball avui per estar demà. Jo sempre, si hi ha uns totxos vells d'una obra, els està guardant. Si he vist una volta, l'he imitat, i si he vist la pedra del poble aquell, doncs mai he mirat de posar una pedra que vingui d'un altre poble. Per exemple, si vinc aquí, doncs mai posaré una pedra de Banyoles, per dir. Intentar fer instal·lacions simples, tecnologia bàsica, però que sigui eficient, que sempre partim d'un punt d'eficiència màxima, però sense grans històries i grans parafernàlies, perquè aquest senyor, quan nosaltres tots marxem d'aquí, ell pugui fer ús d'aquesta instal·lació d'una manera senzilla i eficient. Mira, el que he vist és que, clar, jo tinc uns coneixements biològics que són més o menys suficients per poder fer el que faig, el client no els té. Llavors ha d'haver una transferència d'informació. I això és el que he intentat treballar més en els últims anys, fer un acompanyament al client per transferir-li la informació per tal que ell pugui gestionar-se la seva pròpia piscina. El que busca Can Buc és això, que la gent que vingui a compartir uns dies aquí qüestioni la construcció, qüestioni les matèries naturals, qüestioni l'estil de vida, qüestioni l'alimentació, qüestioni el tracte animal, qüestioni el tracte amb la natura. Bé, moltes gràcies, Oriol. Realment ha sigut molt interessant, molt instructiu. M'ha encantat veure aquestes construccions tan espectaculars que has desenvolupat. I també això que comentaves dels teus viatges per aprendre, per conèixer aquestes tècniques que es desenvolupen arreu del món. I veig que la teva visita a Bangalor, no, et va impactar força, no, fins al punt de donar nom al teu estudi, no, el de Bangalor. I tant que em va impactar. El que passa és que a mi em sap molt greu que la paraula Bangalor la posis a Google i surti abans el meu despatx que la població. Això em destrossa. Fa 3 anys em van convidar a Bijan, la capital, a fer una xerrada. I allà vaig veure com la gent estava entusiasmada de veure que hi havia un despatx a Europa fent coses sota el seu nom. És el de sempre, és el mínim d'agraïment etern per aquesta gent que t'ensenya aquests coneixements que no hi ha altra manera d'aprendre'ls. Tradició oral. Sí, molt bé.
Molt bé, molt bé. No, repeteixo, ha sigut molt interessant, molt instructiu. Espectaculars són moltes de les construccions que hem vist, l'aplicació de Volta Catalana, etc. Jo tinc alguna pregunta, ara que començaran a entrar preguntes, però tinc una pregunta que m'interessaria conèixer la teva opinió. O sigui, hem passat aquest any, a conseqüència de la pandèmia, hem passat un confinament que ens ha fet veure que molts dels habitatges als quals vivim no estaven pensats per passar-nos-hi el dia sencer. Tu creus que hi haurà, amb motiu del que hem passat amb el Covid, hi haurà un abans i un després a l'hora de dissenyar els habitatges? Bueno, no crec. Ja està passant. Està passant a nivell d'índex de pressió del mercat del lloguer. Hi ha una de les variables perquè el lloguer a Barcelona ara té un excés d'ofertes perquè molta gent que està fugint de la ciutat. I a nosaltres, però clar, nosaltres som un despatx molt petit, però nosaltres ja estem notant gent que s'ha donat compte que no té sentit viure en un ambient d'alta qualitat ambiental els caps de setmana i malviure la ciutat. I entre el coronavirus, el que ens ha posat a tots, a mi mateix, ens ha obligat a posar-nos les piles amb el teletreball, la gent que pugui fer ja està fent la setmana partida. Hi ha molta gent que no ho fa, potser perquè encara li queden els nanos, però jo crec que hi haurà un cert grau de desurbanització de molta societat, gràcies a Déu. Sí, sí. No, estic d'acord. Una altra cosa que també et volia plantejar és, especialment a les ciutats, els espais públics han estat, diguéssim, majoritàriament fets de ciment. Sí. Vull dir, penses també que amb el que estem vivint finalment es replanteja aquesta situació i que aquestes grans ciutats dediquin més espais verds on els ciutadans, els que hem de viure en aquestes grans ciutats, puguem tenir una millor qualitat de vida? Perquè fins ara, places de ciment immenses i amb molt poc verd, era la tònica. La cimentació del territori ja està entesa com un error endèmic. Vull dir, ja suposo que ja sou conscients, per exemple, que les accions indirectes de formigonar molts carrers del Maresme ha sigut el causant de les inundacions i no al revés, i el que en diuen l'efecte illa de calor. A les ciutats l'illa de calor és terrible. Llavors, en principi, això sí que ja està recollit i no sé, ja hi ha projectes on estan intentant reduir el mínim necessari. Hi ha algun tipus bastant sofisticat, per exemple, de terra compactada amb alguns, que no és formigó, sinó polímers, que no em surti la paraula, on estan ja substituint. La plaça de les Glòries, per exemple, que algun dia aquest s'acabarà, ja està intentant això, evitar el màxim formigó. Això és rotund i és urgent. Però això és una de les moltes coses que necessita la ciutat. Necessita moltes més. O, per exemple? Home, hi ha una cosa que jo poso en crítica sempre, és que l'estricta divisió entre sòl urbà i privat, el sòl privat de la casa i en seguida hi ha una línia i trobes el carrer, fa que no sigui viable coses com sempre havien passat, que una planta com una glicínia, la plantis a planta baixa, et pugi per façana i t'ombregi la planta primera, segona fins a tercera. I tu te'n vas encara a Milà o a Bolònia i a patis interiors ho veus. Te'n vas a pobles i encara ho veus. Doncs ja seria el moment que Barcelona, per exemple, tot el tema de garantir el confort de l'espai públic i de la façana es permeti a base de plantes trepaderes que surtin de l'espai públic i vagin al teu balconet. Això és una cosa que hem perdut i es podia recuperar. Això és una de... i n'hi ha bastantes més idees. Molt bé. Llavors, naturalment, seguint amb el que tu estaves explicant, amb els oficis artesans, amb les seves tècniques, els seus materials, realment pot ajudar a l'artesania contemporània. Tu n'ets un exemple, però a tots els arquitectes que vegin que treballant amb aquests oficis artesans i aquestes tècniques poden crear uns habitatges més confortables i més sostenibles. Sí, això és totalment cert. I també donaré un toque d'optimisme perquè fins ara la modernitat arquitectònica, que és la que regia l'imaginari col·lectiu de la societat, deia, no?, com havien de ser les coses, eren molt reticents. Però reticents simplement perquè ho desconeixien, no hi havia cap maldat. Però estan canviant molt les coses. L'últim premi FAT d'arquitectura, o el penúltim, ja m'he passat d'any, és d'en
d'un arquitecte mallorquí que va fer a Formentera uns edificis on recupera tècniques tradicionals, com per exemple aïllar les cobertes amb l'alga poseidònia pròpia de la illa. I això ell mateix ho va dir quan va guanyar el premi, dir, esteu locus, va dir. Esteu locus vol dir que finalment ja han trencat aquests paradigmes. Ja, jo crec que el gremi d'arquitectura, per pressions, per urgències climàtiques, per afartament dels requeriments de la gent que vol viure amb salut, jo, estem canviant. I no en parlem si l'arquitecte té menys de 40 anys. Ja el canvi és rotund. A la cúpula Mas Marroc, els que van fer l'ombrejador de canya van ser uns arquitectes joves que es diuen Investigación Cañera. L'Investigación Cañera són arquitectes titulats que acaben i desenvolupen la tècnica de la canya per donar-li un pas més de modernitat. Totalment transformador. L'artesà a l'arquitectura està entrant i entrarà. El que hem d'aconseguir, i això s'ha de canviar una mica, és el tema d'autoria i responsabilitat. Intentar fer alguna cosa perquè el codi tècnic sigui més flexible. Sí, és evident, perquè clar, això inclús en altres àmbits, com en el món del disseny, doncs també ens havia passat. És a dir, no es tracta d'un encàrrec d'una feina, sinó que es tracta d'una col·laboració. Sí. Una col·laboració entre professionals. El professional d'ofici i el professional doncs, tècnic de l'arquitectura o del disseny, etc. Vull dir, l'artesà és una persona que pot aportar aquest coneixement de la matèria i de la tècnica que moltes vegades és imprescindible per poder desenvolupar projectes arquitectònics. I tant, Guillem, i tant. És a dir, el Gaudí no hagués fet cap obra si no hagués delegat coneixement al tradicional. Si tu veus la Sagrada Família, el remat fet en trencadís de la portal de Llevant, ha aguantat anys i anys sense problemes, perquè ho va fer un artesà morter de calç. Si tu veus el remat de la façana de Ponent, es va fer amb un codi tècnic, es va fer amb bata blanca, amb tecnòcrates, i no ha aguantat tant temps. Amunt hi ha la societat, amunt l'administració delega la societat de l'arquitecte, mentre que l'altre, és obvi que el Gaudí delegava. Aquí, a mi, el que hem de fer, quan un artesà participa en un projecte, el que hem de fer és que sigui més visible. Jo no sé si n'ets conscient, però a vegades hi ha artesans boníssims de volta catalana, d'entremats, que fan virgueries i que no són prou visibles. I això hem d'entre tots esforçar-nos. Però és primordial que participi d'aquest concert que és l'obra. És molt complicada. Mira, una altra pregunta que ens entra, perdó, és... Com conviuen totes aquestes tècniques amb la normativa? És a dir, van per davant o la normativa s'està adaptant a temps? Perquè, clar, moltes vegades ens trobem que les normatives encorseten d'alguna manera el que és el desenvolupament del treball, no? Això jo personalment ho tinc molt clar. La majoria d'inventos com Cacera els fas molt de tant en tant i els fas amb obra d'encàrrec directe, el que es diu autopromotor. Si tu tens un client davant teu i tens el paleta o l'artesà que fa l'obra i estem els tres i ens mirem a la cara i diem, hosti, ho fem així i convertim els riscos, vale. Mai de la vida m'ha passat que algú em denunci. A més, he tingut la sort que n'he tingut grans patologies. Però, en principi, la primera resposta és amb obres petites d'autoconstrucció o d'autopromoció hi ha un pacte tàcit entre el promotor, propietari i el qui farà l'obra. En el qual aquí és molt fàcil, fer una volta de 9 metres amb un client que ve de Txèquia i que se'n fia de mi, doncs hi ha aquesta confiança. El que difícilment podré és entrar aquesta volta dins del codi tècnic. Ara, què passa? Mas Marroc és un edifici d'ocupació pública. Hem de complir, llavors, aquí sí que... Doncs aquí vam tindre, en el cas de la pedra seca, la variable que no teníem és l'empenta de la pedra seca, perquè no està en la normativa, horitzontal. Doncs vam tindre que demanar a un agent de laboratori que fes una empenta amb un èmbol d'un metro per un metro i veure quants newtons necessitava per empentar. I llavors entrar a l'ordenador. És a dir, a vegades has de fer una mica. Sempre hi ha la solució final, que és molt bona. És fer una volta catalana que no saps calcular i quan has acabat, abans de donar l'edifici, fas una prova de càrrega. Amb sacs de sorra o amb piscina es pot fer. Es pot fer amb impermeabilitzar i amb mig metre d'aigua. Hi ha maneres de poder fer que les voltes o que la pedra seca o que la fusta massissa
pugui donar tranquil·litat a això tan complex que és codi tècnic, administració, arquitectes. És un món complicat i que no el podem tirar per la finestra, perquè és que no podríem funcionar. Hem de trobar la manera. I hi ha maneres. I una altra cosa bona, cada vegada hi ha més calculistes que estan adaptant la manera de calcular a la construcció. Hi ha un professor molt bo a la UDG que està calculant les voltes catalanes de manera que la interpreten, la volta catalana, i després la calculen. És a dir, adapten el càlcul a la volta i no al revés. Molt bé, doncs, fantàstic. Em sembla que portem ja quasi bé una hora de conferència. Agrair-te, Oriol, molt sincerament la teva participació, l'exposició que has fet, que ha sigut molt brillant i molt completa, i desitjar que aquesta tasca que tu estàs desenvolupant amb els artesans amb aquests edificis, això s'extengui i que hi hagi molts més arquitectes interessats o que vegin que la col·laboració amb artesans i amb els oficis artesans a les seves construccions, doncs els aportarà molt valor afegit a la seva tasca. Moltes gràcies, Oriol, repeteixo. I dir-vos que dins d'aquest bloc d'artesania i sostenibilitat, a les 5 de la tarda tindrem l'apartat de consum responsable, en el qual apareixeran els diversos artesans que actualment estan presents a la botiga d'Empremtes de Catalunya. Són Rosa Cortiella i Francesc Gasc, Héctor Escudero, Marta Masgoret i Jesús Rigosa. I podeu anar seguint també la nostra programació continuada, que consta de 3 blocs principals. L'Off Setmana, en el qual empreses artesanes i entitats del sector ens presenten totes les activitats que estan desenvolupant durant aquests dies. També, naturalment, la Mostra Internacional d'Audiovisuals d'Artesania, que s'està projectant a Filming. I el tercer apartat, que no menys important, és també tots aquests vídeos dels diferents tresors artesans que hi ha repartits pel territori i que es poden seguir, que són vídeos elaborats per aquestes mateixes entitats. Sense res més a dir, agrair-vos a tots la vostra presència, la participació teva, Oriol, i fins després. Gràcies a vosaltres. Ha sigut fantàstic poder explicar coses que espero que donin això, que animin a gent a fer un recorregut similar. Gràcies. Adéu.